El vespre tocava avui un dia de ponent i així ha estat. No ha tingut cops estridents, però sí que ha bufat d'una manera molt sostinguda bona part d'aquesta jornada. I realment fa una sèrie de jornades que parlàvem que no veiem la fi en aquell anticicló que ens va acompanyar dos mesos, el mes de novembre i el mes de desembre. I finalment aquest anticicló s'ha retirat i ara en allò que no li veiem la fi és en aquest vent de ponent, en aquestes entrades tan marcades de vent de l'oest, perquè aquest anticicló s'ha retirat, però ha deixat pas a un passadís molt important de vent de l'oest, amb pertorbacions molt importants també situades cap al nord d'Europa, i això a curt termini no voldrà canviar. Començam amb imatges d'aquesta situació marítima complicada que hi havia avui de matí a diversos punts de les illes, però sobretot cap a Eivissa i cap a Formentera, on les ones en el canal d'Eivissa han arribat a 3 metres, en el canal que separa Eivissa de Mallorca pràcticament a 4, la boia de Sa Dragonera en aquest sentit pràcticament marcava 4 metres, i a Menorca, on també tenim aquestes altres imatges, també han arribat pràcticament a 4 metres, 3 metres i 80 centímetres les ones que pegaven amb aquesta força a tota la costa, sobretot orientada cap al ponent de l'illa i cap al sud. I de fet, en aquest sentit, el port de Ciutadella, el dic exterior nou, també romandrà tancat fins demà per aquesta situació marítima alterada. I hem rebut avui moltíssimes fotografies de la posta de sol aquesta, que no és d'avui, que és d'ahir, però que també dona un pot de testimoni d'aquests núvols mitjos i alts que hi ha i que se passegen pel cel de les illes aquestes darreres jornades. Realment, aquestes cors de front que arriben, perquè això que arriba són bastant de núvols que procedeixen de les pertorbacions que sí que reguen bona part de la península ibèrica, arriben aquí molt desgastats en forma d'aquests núvols mitjans i alts que no deixen precipitació, però que en el moment de la posta de sol és molt acolorida. Realment, ja ho han comentat en moltes ocasions, aquestes coloracions no sempre impliquen un canvi de temps, no sempre impliquen vent i no sempre impliquen precipitació, però cel rogenc, pluja o vent, aquesta vegada sí que tindrà raó perquè aquesta situació, com han dit en començar, no veiem per on se pugui acabar. De moment, a curt termini, aquestes fotografies anuncien aquest cel tan vermell, anuncia més vent, això sí, demà segurament no bufaran tanta intensitat com avui, però se notarà bastant i se notarà tot arreu de la mateixa direcció de ponent. I acabam el repàs amb aquesta fotografia de fa la nit i aquesta altra des de l'Aragó, amb aquests núvols mitjans que, insistim, anuncien més vent. Vent que repassem tot seguit i que comprovarem com no ha estat tan intens com altres vegades la tramuntana o altres vegades el mestral, que sol passar àmpliament de 100 km per hora. Aquest vent de ponent avui els ha superat en els 100 km per hora per poc en àrees de muntanya de Mallorca. A Sant Salvador, fa la nit, 93 per hora, pràcticament també fregant el 100. I després, un vent molt sostingut, pràcticament totes les estacions de les illes, sempre per damunt 50 km per hora. Per exemple, a Eivissa, en el port, aquest 66, a l'aeroport de Menorca, fregant el 70, i a moltes parts de Mallorca, superant els 70 km per hora. Vent de ponent que ha fet pujar les temperatures, a més, d'una manera bastant clara, amb una humitat relativa molt baixa, no hi havia núvols baixos, tret de qualque punt de la serra de Tramuntana, i amb unes temperatures, podríem dir que un dia més impròpies d'aquest temps. Demà, per cert, podríem pujar un poc més. Destacam aquest 22 graus que han tingut a Pollença, això sí, la sensació segurament no era de 22 graus perquè feia vent, però el termòmetre realment ha arribat en aquest 22. A Eivissa 20, a Santa Eulària 20 graus també, Sant Josep 20 graus també, a Fornells, a Menorca 20 graus, a Ciutadella de Nou, a Lluc, a àrees de muntanya on normalment les temperatures en un mes de gener són realment més baixes que aquest 18 graus que han marcat avui. Imatges, però, que contrasten, o temperatures que contrasten, amb aquestes altres imatges des de Galícia. Avui, allà, els fronts atlàntics, evidentment, deixen molta precipitació i deixen un ambient bastant fresquet. Avui, amb temperatures màximes que amb prou feina superaven els 10 graus. De tota manera, aquesta situació aquí, a Balears, no mos arribarà i allà, a Galícia, perdurarà bastant de dies més. De moment, en el satèl·lit Meteosat observam com aquests núvols, que semblen bastant aparents, realment engana un poc aquesta imatge del satèl·lit, perquè són núvols alts i són bastant freds, i en el satèl·lit se veu com si realment fos una massa molt compacta, però són aquests núvols escampats que hi havia avui pel cel de les illes, i on sí que són molt compactes és a tota la façana atlàntica de la península ibèrica, sobretot cap al nord de Portugal, Galícia i també parts d'Astúries i el Cantàbric en general. A mesura que s'endinsa cap a l'interior de la península, perden activitat, perden força i allò que guanya força és el vent. Pertorbacions atlàntiques molt potents, molt persistents en tot el sector nord del continent europeu,
qualcuna cap en el sud ja una mica més esquifida i línies de front actives lluny de la Mediterrània Occidental, on, per cert, continuen aquestes línies isobares molt juntes. Això vol dir que el vent persistirà encara una sèrie de dies més. Ja veurem què passa la setmana que ve. De moment, a curt termini, hem de parlar de vent. De vent que, fins i tot, aquest ponent podria fer pujar un poc més les temperatures màximes demà, en qualque valor ja per damunt dels 20 graus en el sector de Menorca. Això passaria preferentment a punts del ponent o del nord de Menorca. També pugen un poc les temperatures màximes i mínimes. Demà, en el cas de Mallorca, qualque valor de 23 graus se podria donar cap a punts del nord o bé del llevant de Mallorca, pensant que no pujaran tant els termòmetres cap aquí on estigui orientada la costa en aquesta direcció del vent. Sol, també en el cas d'Eivissa i Formentera, vent destacable però no tant com avui i temperatures que també tenen tendència a pujar. Situació marítima, llevaig demà, segurament no tan aponentat com avui, força 4-5, disminueix. A primera hora del dematí encara podria ser intens, però així com passin les hores, de cada vegada fluixarà una miqueta. Això sí, sempre sense davallar de la força 4. Mala mà, ones que de vell nou podrien passar de 3 metres, tant a la costa nord d'Eivissa, punts del ponent de Mallorca, àrea de Menorca en general, sud de Cabrera. En definitiva, en aquest sentit, no hi ha grans canvis de temps. Tampoc n'hi ha per la resta del que queda setmana, ni a principi de la setmana que ve. Dissabte passa un front, de matí amb estones de sol, a mesura que passi la jornada cada vegada més núvols, no esperant que plogui, mala mà, ben marcat encara de ponent, segurament no tant com avui, però se notarà, també se notarà en vista diumenge. Diumenge baixen un poc les temperatures, pensant que no arribarem en aquests valors de 22-23 graus, però tampoc farà fresca, perquè el vent és aponentat, continua la mala mà. I en vista dilluns passa una altra línia de front, que sembla que és un poc més activa, i allò que farà bàsicament és deixar més vent encara. Vent a ponentat, que de vell nou podria superar els 100 km per hora en àrees de muntanya de Mallorca i els 70 a la resta del territori de les illes. Ja no variaran més les temperatures i, en definitiva, en aquella situació que semblava que no tenia fi d'anticicló, ara en succeeix una altra, que de moment també a curt termini no tindrà fi. Per cert, avui volem acabar amb unes imatges curioses i espectaculars alhora, perquè aquestes ponentades, allò que han fet, ha estat possibilitar aquestes imatges que veus cap en el sud de Menorca, a Son Bou. Són imatges d'ahir, amb aquest temporal que deixava ones properes en els 3 metres. Ja veus que el mal temps, entre cometes, mai és mal temps per tothom. Aquestes imatges espectaculars vos deixem. Que vagi bé i fins demà.